L'11% de les famílies tenen problemes per pagar els subministraments dels serveis bàsics. L'àmbit local i el tercer sector s'uneixen per combatre la pobresa energètica amb una declaració institucional conjunta feta aquest dijous a Sabadell. Bona nit. L'atur a Terrassa ha tornat a pujar durant el mes d'octubre en 41 persones. El nombre de desocupats a la nostra ciutat torna a superar les 17.000 persones. La taxa d'atur local és del 16,2%. A la comarca s'ha incrementat en un centenar de persones i a tot Catalunya en 7.000 persones aturades més. 25 restaurants participen en una nova edició de les jornades gastronòmiques Tardot de Caça i Bolets. És la número 19 i ofereix propostes per a totes les butxaques fins al 27 de novembre. A Catalunya, l'11% de les famílies tenen problemes per pagar els subministraments dels serveis bàsics. L'àmbit local i el tercer sector s'uneixen per combatre la pobresa energètica. Ho han fet amb una declaració institucional aquest dijous a Sabadell en el marc del primer Congrés Català de Pobresa Energètica. L'objectiu, evitar els talls a les portes de l'hivern. Front comú des de l'àmbit local i el tercer sector per donar resposta a les situacions de pobresa energètica. Ho han fet amb una declaració institucional aquest dijous a Sabadell en el marc del primer Congrés Català de Pobresa Energètica. Conscients que es tracta d'una situació d'emergència social generalitzada a tot el país, ajuntaments i entitats de la regió metropolitana han reformat el seu compromís amb la ciutadania per evitar els talls a les portes de l'hivern i obligar les companyies a comunicar-ho prèviament a l'administració local per corroborar la situació de vulnerabilitat. Els signants del document encarregat contra el govern central han criticat que permeti que l'energia estigui en mans d'oligopolis i han reclamat la màxima implicació de tots els agents per trobar una resposta sòlida i adequada a aquesta xacra social. I és que a Catalunya la pobresa energètica continua creixent i ja afecta l'11% de les llars. Hem d'anar al màxim, que encara no ho estem fent amb l'aplicació de la llei 24-2015, ho hem de fer cooperant totes les administracions al màxim, no anant cadascuna per la seva banda. Quan més juntes anem, més aconseguirem i obligarem obligarem a les, a les entitats a respondre. Si ho ha aconseguit la ciutadania ocupant les seus, com no ho han d'aconseguir els ajuntaments i la Generalitat de Catalunya? O sigui, és evident que tenim molta més força de la que estem utilitzant fins ara i hem també d'avançar cap a la sobirania i cap a un altre model energètic. Estem davant d'una qüestió d'estat i en aquí calen totes les eines, totes les eines necessàries eh, per poder-hi fer front. O les companyies parlaven de responsabilitat social corporativa, Uh, això ja no és així, estem parlant de legalitat, estem parlant de complir la legalitat i estem parlant de garantir la dignitat als nostres ciutadans i ciutadanes. Tenir una força, una veu única i pròpia vale? per tal de que, primer, els eh, nostres ciutadans tinguin el dret garantit a l'accés dels subministres, que tinguin les temperatures adequades en els seus llars, que les nostres lleis, com la llei 24, sigui respectada i aplicada a tope, perquè en realitat hi ha alguna part que no s'està aplicant, que no hi hagi talls, a les ciutats i que també empoderà la gent de que té un dret. La pobresa energètica està provocada per qüestions econòmiques, per l'augment desproporcionat dels preus de l'energia, per la disminució dels recursos a les llars familiars o per la ineficient qualitat de més de la meitat dels edificis del nostre país. Però la seva solució no és només econòmica, és també social i política. Per això, l'aliança que representem els actors que organitzem el Congrés, tant institucionals com associatius, és una aliança necessària i imprescindible. La declaració institucional demana a l'Estat que reguli la protecció dels consumidors vulnerables i que no suprimeixi cap normativa a favor de la lluita contra la pobresa energètica. També fa una crida a la Generalitat perquè continuï desplegant els procediments pendents a la llei 24-2015 i a ja que les empreses es comprometin a garantir l'accés als subministraments bàsics. D'altra banda, el document proposa fer un diagnòstic real de la situació per elaborar una estratègia catalana de pobresa energètica. El primer Congrés Català de Pobresa Energètica aplega durant dos dies a Sabadell més de 400 congressistes i una vuitantena de ponents nacionals i internacionals per debatre i reflexionar sobre la vulnerabilitat i oferir solucions concretes. L'atur a Terrassa puja durant el mes d'octubre i se situa en 17.040 persones sense feina. A la comarca, el nombre de desocupats s'ha incrementat en un 0,2% i a tot Catalunya en 7.000 persones més. Després de la baixada de setembre, la l'atur puja a l'octubre, encara que tímidament, i torna a superar les 17.000 persones a Terrassa. Concretament, són 17.040, 41 més que el mes anterior, que representen un increment del 0,2% en la bossa de desocupats. La taxa d'atur local és el 16,2%. En tot l'any, el nombre de persones sense feina a la ciutat ha baixat en 2.327, un 12%. Al conjunt del Vallès Occidental, l'atur també puja un 0,2%, en concret en 102 persones. Avui hi ha a la comarca 59.989 persones que no tenen feina, amb una taxa del 14,11%. En els darrers 12 mesos, l'atur comarcal ha baixat en 8.477 persones, un 12,4%. L'increment més elevat de l'atur en nombres absoluts s'ha registrat a Rubí amb 73 aturats més. També puja a Santa Perpètua amb 28 persones més, Sant Cugat amb 20 i Sant Manat i Badia amb 19 cadascuna. En canvi, baixa a Barberà amb 37 persones, a Castellbisbal amb 26 i a Cerdanyola i Montcada amb 18. A Sabadell l'atur es manté gairebé intacte amb una baixada de només 6 persones. Oberta una nova convocatòria dels Premis d'Emprenedoria JUS. D'entre totes les candidatures presentades se n'escolliran 20. Aquesta vintena rebrà formació a l'Escola de Negocis E17 i assessorament per part d'experts. Fins al 2 de desembre hi ha temps per presentar-se al programa per a joves emprenedors JUS, que arriba a la 8a edició i que pretén impulsar el talent i la generació d'idees innovadores. Els interessats, que han de tenir entre 18 i 31 anys, es poden inscriure a la pàgina web www.yus.org omplint el formulari disponible. D'entre totes les candidatures, se'n escolliran 20 que s'incorporaran al programa i se'ls facilitarà un espai físic a l'escola de negocis a un set, on es podran relacionar amb altres empresaris, rebre formació d'experts i assessorament. Un cop finalitzat aquest procés, el millor emprenedor guanyarà un viatge a Silicon Valley, la meca mundial de la innovació. Allà podrà contactar amb altres emprenedors, assessorar-se en internacionalització i contactar amb inversors. Al tornar, competirà amb els millors projectes a nivell estatal per una dotació econòmica d'entre 10.000 i 30.000 euros que li permeti desenvolupar la seva idea empresarial. Iniciada la construcció de la franja de protecció contra incendis a les fonts, 9 hectàrees i mitja de superfície i un pressupost de gairebé 28.000 euros. L'actuació té una durada prevista de dos mesos i mig. L'Ajuntament de Terrassa ha iniciat aquesta setmana els treballs per crear una franja de protecció contra els incendis a les fonts. Aquesta intervenció, desenvolupada pel consistori, forma part de les mesures de protecció de les urbanitzacions i de prevenció d'incendis. Els darrers mesos s'han treballat franges de característiques similars com la zona del Molinot i el barri de Camparellada. La franja perimetral de les fonts havia perdut la seva efectivitat pel creixement de la vegetació. La proliferació de pins i el creixement dels arbustos feien necessària una intervenció de millora en aquesta zona. L'actuació consisteix en diferents tipus de desbrossat i retirada d'arbres. El treball pot afectar alguns dels carrers perifèrics per la presència de maquinària. Les actuacions aborden una superfície de més de 9 hectàrees repartides a l'entorn del barri. L'actuació compta amb un pressupost de gairebé 28.000 euros. Es preveu que tingui una durada de dos mesos i mig, tot i que estaran molt condicionats per la climatologia. 25 restaurants participen aquest any en les jornades gastronòmiques Tardor de Caça i Bolets. L'edició número 19 ofereix propostes per a totes les butxaques fins al 27 de novembre. La presentació d'aquesta iniciativa també ha servit per donar els detalls de la onzena fira del Bolet, que se celebra aquest dissabte al Mercat del Triomf. Des d'aquest divendres i fins al 27 de novembre, aires farcits de les millors aromes del bosc recorreran per alguns carrers de Terrassa. I és que la ciutat reviurà una nova edició de les jornades gastronòmiques Tardor de Caça i Bolets, una proposta culinària pensada per a tot tipus de paladars i també de butxaques. En total, en guany, són 25 els restaurants que participen en aquesta iniciativa organitzada per l'Ajuntament amb la col·laboració de l'Eix Comercial Sant Pere i del Gremi d'Hostaleria. El nivell dels menús cada any són, són millors, no?, Uh, aquest any hi ha molta varietat de producte, així com l'any passat doncs, va semblar que, es, que, els restaurants es van ficar d'acord, aquest any hi ha molta varietat i mm, anem una mica apretadets de bolets, però encara que siguin de no segon, sé doncs hi ha bolets. La nostra intenció, com no podia ser d'una altra manera, és continuar recolzant aquesta iniciativa tan consolidada. Pensem que hi hem d'apostar perquè creiem fermament que aquestes jornades ens permeten projectar tots els atractius de la nostra ciutat a l'exterior, atraient nous visitants a la terrassa modernista, industrial, cultural, esportiva o gastronòmica. L'acte de presentació d'aquesta consolidada campanya, que arriba ja a la seva 19a edició, s'ha celebrat aquest dimecres a la Casa Alegre de Sagrera. Un total de set establiments han ofert les seves degustacions, servides per l'alumnat del cicle formatiu de serveis de restaurant i bar de l'Institut Cavall Bernat. En aquest mateix marc també s'hi ha presentat l'onzena edició de la Fira del Bolet, que tindrà lloc aquest dissabte des de les 9 del matí fins a les 8 del vespre al Mercat del Triomf. Des de l'Eix Comercial Sant Pere hem eh, agafat aquesta iniciativa fa molts anys per potenciar tot el que és tot l'entorn comercial del barri i donar un, un millor suport i un millor reconeixement a nivell de ciutat i de fora de la ciutat. La trajectòria ha sigut bona, aquests 11 anys han, han donat molt de sí, cada any ha anat a més i esperem que aquest any la cosa segueixi. Coincidint amb l'inici de la campanya gastronòmica de tardor, el magazín de la Ràdio Municipal de Terrassa, al Submarí, s'emmetrà aquest divendres d'11 a 1 del migdia des del mateix barri de Sant Pere. El banc de sang ha lliurat aquest dijous a les 11 del matí els regals que s'han sortejat entre els més de 300 donants que van participar en la darrera edició de la Marató, celebrada entre els dies 20 i 23 d'octubre. Marc Castelló ha guanyat un sopar per a dues persones i Vicky Rodríguez un circuit d'aigües també per a dues persones. Aquests dos premis han estat gentilesa del restaurant La Mola, Montserrat Tarrés, Montserrat Colomer i Vinyet Figueres han rebut cadascuna un quadre del pintor terrassenc Josep Aliart. El grup municipal de Convergència organitza l'exposició Violència masclista en la parella Desmuntem mites. La mostra proposa una revisió d'alguns dels mites associats a l'amor romàntic i a la violència masclista també ofereix idees per transformar aquestes expectatives i avançar cap a unes relacions lliures i igualitàries. L'exposició ha estat cedida per l'Institut Català de les Dones i es podrà visitar de dilluns a divendres de 6 a 8 de la tarda a la seu de la formació política al carrer 9 de Sant Pere fins l'11 de novembre. La iniciativa s'emmarca en el programa d'actes de sensibilització amb motiu del Dia Internacional contra la Violència de Gènere. 18 grans fotografies recorden el passat industrial del Museu Nacional de la Ciència i de la Tècnica. Les imatges instal·lades als seus murs posen en valor i fan més visible l'edifici de l'antic vapor a Imerica, Mat i -Juvé. Aquest mes d'octubre s'ha culminat el projecte Murs del Mnactec, una iniciativa que vol posar en valor i fer més visible l'edifici industrial que acull el Museu de la Ciència, a més de dignificar l'entorn. D'aquesta manera, les parets de l'antic vapor, Aimerica, Mat i Jové recorden el seu passat tèxtil amb 18 imatges antigues de gran format. Les fotografies corresponen al primer terç del segle XX i mostren des dels espais de treball fins a l'activitat laboral passant per anuncis de l'època. En els murs també s'hi han habilitat codis QR que permeten ampliar la informació amb un dispositiu mòbil. La intervenció al MACTEC va començar el gener de l'any passat amb tres imatges de grans dimensions i ara ja es pot veure acabada seguint el perímetre de l'emblemàtica fàbrica, els carrers Pau Claris, Indústria i Mare de Déu dels Àngels. Murs del MACTEC és una idea impulsada pel museu i que ha estat dissenyada per l'espai didàctic de la imatge i el patrimoni de la farinera. També compta amb la col·laboració de la Universitat Politècnica. Les imatges han estat cedides per l'Arxiu Tovella i l'Arxiu Administratiu de l'Ajuntament de Terrassa. La Biblioteca Central acull fins al 16 de novembre l'exposició de pintures Colors i Estels d'Eulogio Pleguezuelos. La mostra s'ha presentat aquest dimecres a la tarda a la mateixa BCT amb una xerrada del mateix artista. Pleguezuelos va néixer a Granada fa 61 anys, però des d'infant resideix a Terrassa. Colors i Estels és una exposició solidària. L'artista vol explicar allò que no es veu a simple vista en les seves obres, és a dir, la part més emocional. La mateixa mostra es presentarà en les properes setmanes a l'obra social de Sant Joan de Déu amb l'objectiu de recollir fons per a la investigació del càncer infantil. El 3 de 10 amb folre i manilles dels minyons, però fet amb fusta i en miniatura. Miquel Galofré és un rubinenc jubilat que reprodueix les construccions de les colles castelleres més punteres. L'artesania va servir per il·lustrar el cartell de la Mercè i va ser premonitòria. Els minyons de Terrassa van convertir la plaça de Sant Jaume en plaça de Déu durant les darreres festes de la Mercè. Van descarregar per primer cop a Barcelona el 3 a 10 amb Forra i manilles. És el mateix castell que apareixia al cartell que anunciava l'actuació, però en una miniatura feta de fusta. Darrere d'aquesta figura hi ha el robinenc Miquel Galofré, un seguidor del món casteller que des de la seva jubilació s'ha aficionat també a elaborar figures de fusta. Tinc un amic que era fuster, bueno, que és, però va estar jubilat, ara fa poc temps que està jubilat, que em va fer tiretes, i mira, fes-me unes tiretes de mil·límetres així per entretindre'm, eh? i m'ho va fer. Llavors vaig començar a fer tonterietes, això, pixaners, caganers, carteries, el que em venia bé. Galofré fa figures de tot tipus, però les que més èxit tenen són les reproduccions de castells. Algunes les dona a les colles protagonistes, com el 3 a 10 que els minyons van utilitzar per al cartell de la Mercè. No, no, no li vaig, no li vaig dir res. I aquí a la festa major li vaig donar un pilar de 6, que vaig anar a veure els castells, eh? i llavors va dir, mira, els hi faré els 3 de 10 va ser la primera cosa que els van fer d'aquí. Es pot dir d'Espanya. <coughs> es va fer llavors la meva filla gran, va contactar amb ells i li van portar. Sí, agraït. <coughs> diu, a mi se'l posem al costat de la creu de Sant Jordi que el tenim allà al despatx. Galofré, de 88 anys, dedica 12 hores a fer un d'aquests castells, elaborant cada integrant un per un. Diu que sovint no dorm pensant en com farà les figures de fusta. També diu que a mig rubí té alguna elaboració seva perquè les regala tothom que pot, no les ven, assegura que pel preu que en pagarien no li sortirien a compte les hores treballades. Línies i formes d'arquitectura és el títol de la mostra que Xavier Vila es posa al centre excursionista. El fotògraf retrata com el vidre, el ferro o la pedra produeixen ombres, perspectives i reflexes. Les imatges es venen i els beneficis aniran destinats a la Fundació Pascual Maragall, que lluita contra l'Alzheimer. La mostra es pot visitar fins al 25 de novembre. Amb aquestes imatges els deixem. Gràcies per la seva atenció i fins demà.